El Sant Andreu està vivint un octubre negre i només ha sumat un dels últims 12 punts en joc. Avui els quadribarrats han perdut el camp de l'Alcoià per 2-0 i cauen a l'11a posició. Fins avui els de Pit i Belmonte eren els únics equips de la categoria, juntament amb l'Huracan, que no havien perdut de visitants. I de fet han gaudit d'oportunitats per avançar-se a la primera part. Però a la represa tot s'ha capgirat amb un gol d'Aitor en pròpia porteria i en els últims minuts, un cop de cap de César Remón ha fet la sentència.